Bueno, estem aquí a la placa del Pi, aquí sota. Ens n'anem... Bon dia. Bon dia. Ens n'anem cap a la part dreta. I, bueno, anem a calentar una miqueta, ja està. Amb el temps que tenim farem poca cosa. Tengo que ver por dónde sigo. 10. ¿Dónde tengo la otra? Es donde acaba la sombra. Una mica, crec que una mica la sombra. Vale. Sí, sí. Esquerra o dreta? Perquè allà hi ha... Yeah.
Tenemos que venir en braga, en bikini. Bueno, joder. Tenemos guapos que están aquí en bikini. Sí. Espera, espera, Pepe. ¿Qué fue yo? Sí, espera. Es cómodo. Ahora, ahora, ya está, ya está. Ya está. Poquito a poquito. Ahí hay otra. Sí. Vale. Sí, l'altra sembla més fàcil, em sembla, no? Sí. Una mica més tombadeta. Aquí tens més... Està bé, no? Guai. Però hi ha cositas. Sí. Cositas d'esas que nos gustan. Ha agafat un bon peu. Molt bé. Molt bé. Giuseppe. Yeah.
Vale. A veure si ens arribarà pel ràpel. És pla aquí dalt? Vale. Per estar al tanto. Io. Diego. Sí, vaig pujant, vaig pujant. Just
Ale, tensando. Un segon, eh? És que, Pep, deixeu-me una miqueta la corda. És que la tinc agafada allà. Bueno. Más cuerda, más. Deixeu-me més corda, deixeu-me. Espera, deixeu-me-la a mi, deixeu-me-la a mi, que la tinc aquí al costat. És que saps què passa? Que hi ha un pèndol de collons, eh? Hauria d'haver deixat la cinta express aquesta. Ah, aquesta. Ara, no t'he preguntat. Jo he tornat a baixar i deixar-te la cinta. Bueno, no passa res. No passa res, però si em patir... Si... Per això tampoc vaig molt ràpid, perquè vull assegurar els passos. No, està molt bé aquest tros. Hi ha uns pedrots. Sí, sí, és molt xulo, este. Sí. Oh. Sí, m'he deixat, jo m'he deixat el jersei a baix. Veu-te quin pont de roca ten. Has vist el pont de roca aquest? Una nansa. Eta. Una nansa. Mira, mira esta de aquí, que parece arena de playa. Sí. Te parece una verruga. Sí, falta el pelo. Sí, clar. Anava veient que s'andava la corda cap allà. He pensat, si patino, me'n vaig pues, 5 o 6 metres cap a la dreta. A la canal. A la canal me'n vaig. A la herba. Vale. Ja molt bé, nens. Vinga. Guapo, això, no? No? Molt guapo, no? Dos llarguets. No? Bueno, podemos como mínimo ir a ver la placa, eso sí, pero vale. No, son casi las 11, ya te digo que no voy a empezar a hacer un poco. Bueno, deixem la corda aquí, que l'haurem de muntar el ràpel, vale. Si voleu. O ens la enduem. No, perquè jo crec... Ah, bueno, queda aquest trosset d'aquí. No, no, la... Bueno, i... Dubto ara, dubto després, eh? Perquè aquí sí que no anem assegurats des de dalt, eh? La de sisè, no, no, clar, dic que dubto de fer-la ara i dubto de fer-la... Amb la canya, però... Bueno, sí, el sisè, eh? Cuidado, eh? Sí. Aquest és l'últim tram, un tram de sisè. Què és, un sisè, sisè A? Un sisà. I mireu aquí l'últim tram, que ja veurem, això no... Això es pot... Es pot provar, però... No gaire cosa més, eh? Ja te diu, ara que la provarem, tant que la provarem. Míralo, si no sé, cuidao. Que se la baja, ara. Està, que guapa. Aquest tram molt llit. Jo crec que fins al segon paraul, crec que és el pitjor. Que ara ja no estàs ni assegurada ni... Guapa, eh? Sí, home, sí. Aquest... Ja és la guinda del pastel, eh? Aquest trossel l'hem de fer, eh? Otro día podemos como hacerlo un poco más rápido todo, como ahora ya... Vamos para hacerlo un poco. Yeah.
what you want.